Sumem Banyoles ha demanat a l'equip de govern de l'Ajuntament que emprengui accions concretes per garantir la mobilitat sostenible a la ciutat més enllà de l'organització d'activitats puntuals. En aquest sentit, la plataforma ha volgut manifestar la seva disconformitat amb els actes amb els quals el consistori banyolí s'ha sumat aquest any a la celebració de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i que incluïen jocs infantils, una xerrada sobre cicloturisme, una bicicletada o un concurs de grafits. La plataforma considera que, a banda de celebrar jornades temàtiques i d'organitzar activitats d'oci, cal fer de la mobilitat un eix polític prioritari de l'acció de govern que es tradueixi en una aposta seriosa per la millora de la seguretat i sostenibilitat dels desplaçaments que es realitzen dins de la ciutat, és a dir, dels trajectes quotidians que els ciutadans fan dia a dia per anar a la feina, a l'escola o a comprar i que integren diferents mitjans de transport. En aquest sentit, Sumem Banyoles incideix en la necessitat de treballar perquè la mobilitat sigui segura i sostenible dins de la ciutat, on hi conviuen tant els ciutadans que van amb cotxe, amb moto, amb bicicleta o a peu. La plataforma assegura no entendre que les propostes de la Setmana de la Mobilitat Sostenible es focalitzin amb el cicloturisme i el lleure, ja que, tot i qualificar-les com a dues magnífiques activitats, diu que solen realitzar-se fora de la ciutat. Per assumem, calen moltes mesures i sensibilització, i per això insta l'equip de govern de la ciutat a focalitzar les seves accions en la mobilitat del dia a dia, proposant noves infraestructures, pacificant els carrers residencials i fent pedagogia per fer-la més sostenible i segura.